L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, i la presidenta d'Aigües de Reus, Noemí Llauradó, han anunciat un paquet d'inversions de 5,4 milions d'euros destinat al tractament d'aigües de la ciutat. El pla vol aconseguir un estalvi econòmic i un benefici ambiental dins de la gestió de les aigües. Dient que la inversió és de 5,4 milions d'euros, per tant, és molt important la que es porta a terme, i és un pla d'inversions d'Aigües de Reus que, a banda del benefici ambiental, representa una aposta per l'estalvi també dels reusencs i per l'estalvi econòmic, en plena consonància amb els principis d'economia circular. I, per tant, l'esforç inversor suma l'aportació de l'empresa municipal i la confirmació també per part de l'ACA, de l'Agència Catalana de l'Aigua, del finançament d'un seguit d'actuacions a Reus per un import total de 2,6 milions d'euros. A través d'aquest paquet d'ajudes es millorarà el filtratge i la depuració de les aigües amb la injecció d'oxigen a l'aigua. A més, el cost energètic serà menor gràcies a la instal·lació de plaques solars que aportaran el 60% de l'energia utilitzada a la depuradora. Per tant, un pla d'inversions molt potent, que va molt alineat també amb la reactivació econòmica que s'està duent a terme a la ciutat. Invertim en la millora del cicle de l'aigua, invertim en la millora del servei i, en definitiva, fem inversions, com us deia a l'inici, en sostenibilitat, en millora de la qualitat i en millora de l'eficiència energètica. El 40% de les inversions del pla es destinarà a reparar i renovar les canonades de diferents carrers de Reus, també a col·locar 50.000 comptadors intel·ligents i incorporar 7 vehicles elèctrics a la flota d'Aigües de Reus.